Perdó, no tinc lletra i s'ha de parlar perquè no s'ha preparat. Però, en fi, jo com veig que la gent intel·ligent d'aquí de Catalunya volen independència el doctor Brogi, que té 103 anys i toca molt bé. La Clara Simó, la escritora valenciana, també vol independència. En Lluís ja ha d'una manifestació que no hi ha 3.000, si votar fa pocs dies. També, quan veu gent així, la gent, per què no té confiança? Jo no ho entenc, perquè bé que poder dir un veí o un de l'altre, però quan són gent així, que tenen estudis i que es fan, oi, doncs això, ja, ja, per voler independència. Ja, ja ho entenc. També és veritat que tenir estudis no et converteix en independentista. El president de la Caixa no és independentista, el director general de la Caixa no és independentista. Jo si tingués però... estudis, estaria posada en política. Però no l'he tingut, jo tots anys he treballat. Ja, ja, ja. Vaig passar... I posarem tots els estudis i tota la passió que podrem. Preparada. Però jo quan veig aquestes injustícies que ens estan robant a tot el descarat, i quan vam fer ara ahir era a la Tele3, que va sortir el senyor Bosch, que es va reunir, i hi havia el PP que només reia, encara reia. M'hi diu, jo el defenir l'estamperia. I no diuen res. És que no parlen de... Aquests de Sant Vicenç, els